Bon dia, estimats lectors. Jo aquest Sant Jordi voldria recomanar-vos alguna de les meves novel·les, com podria ser El cafè de les tres. La meva intenció amb aquesta novel·la de literatura eròtica és posar en valor el paper de la dona en la societat actual. També podria parlar-vos a La flor del desierto, una història verídica en la que explico la història d'una nena petita, saharaui. També intento apropar el lector a la injustícia que està vivint aquest poble. Podria recomanar-vos Territori ferit, aquesta vivència que viu un nen petit, com ell explica què va significar per ell la Guerra Civil Espanyola. Aquest nen petit era el meu avi. Bé, sigui com sigui, podeu interessar-vos per alguna d'aquestes novel·les o per alguna altra i les podreu trobar a través d'internet a l'editorial loslibrosdelola.com. Bé, que tingueu un feliç Sant Jordi. Fins aviat i, sobretot, cuideu-vos molt.